I bona part dels eivissencs han sortit avui al carrer amb la mascareta com un element més de la indumentària diària. Alguns accepten resignats aquesta decisió i altres la consideren que és necessària. A Formentera, Sant Francesc, la gran majoria de turistes la duien, tot i que encara n'hi havia alguns que no l'utilitzaven. Alguns ho veuen bé per prevenir un altre confinament, però temen també que els turistes cerquin altres destinacions per passar-hi les vacances. Es que es muy difícil también llevar todos mascarilla porque da mucha calor, es agobiante. Me parece muy bien, pero debería haber sido desde el principio de la pandemia, porque esto ha sido, la verdad, que ha sido un amarrey. La sensación es de miedo. Quizás las cosas van a peorar. Esperamos que no, pero esto es lo que me parece. Me parece una brutorada. Això no és bo. Les tenim en les bolses, a la butxaca, estan brutes, marrons, mos les canviem. Això és un desastre, és un negoci. I troc que no és gens higiènic. O sigui, tindreu tot en condicions perquè és que si no ens tancaran al port i després pagarem tots.